Què necessita la societat? Necessita professionals, experts, en la connexió entre fenòmens, no només en canvi climàtic, no només en pandèmia, sinó la transversalitat, la connexió, persones amb una formació integral. I aquí és on, des de la geografia, podem fer una bona aportació, una contribució, ja que som una disciplina caracteritzada precisament per aquesta visió integrada. El grau en Geografia i Canvi Global és una oferta acadèmica nova, pionera en l'estat espanyol, és la primera titulació que aporta aquest enfocament i que té com a base tres pilars fonamentals. Hi ha un grup d'assignatures que estan orientades a donar formació teòrica en diferents temes, en geomorfologia, en climatologia, en població, en geografia urbana. Després hi ha un altre grup d'assignatures que tenen un caràcter tècnic, que dona eines als alumnes per fer anàlisis i després poder interpretar els fenòmens que estudiïn, per exemple, tècniques d'anàlisi social, cartografies, sistemes d'informació geogràfica o fins i tot una assignatura nova com Big Data i Canvi Global. I després tenim un tercer bloc d'assignatures, que són assignatures també molt interessants, que estan centrades en temes de gestió. Per exemple, gestió de paisatges, recursos hídrics i gestió de l'aigua, planificació urbana, instruments de planificació territorial, assignatures que pretenen ajudar els alumnes a entendre com cal dissenyar estratègies en diferents àmbits que poden contribuir a aquestes transformacions del canvi global. En definitiva, el que volen aportar aquestes assignatures és en connectar la nostra titulació, una formació acadèmica, amb les grans problemàtiques a les quals hem de fer front com a societat.